Bom vespre a todos. E já não dubtava quina era a primeira paraula. As primeiras graças. Però não sabia se a primeira havia de ser recordar duas pessoas muito presentes e muito ausentes naquele momento, que és en Joan Rai e en Llorenç Ballester. Crec que são duas pessoas que les tenim molt a prop del nostre cor e que tenen molt que veure, a lo millor un apareguent més a damunt del cap vermell e un altre recolzant-ho en converses, en notícies, en coratge, en... així com ho feim moltes vegades en el poble. Per tant, jo salut en aquest, no sé si són excel·lents o no són excel·lents, però són molt presents, almenys a dins del meu cor i a dins del meu agraïment i crec que dins de tots vosaltres. Llavors, a mi me pareix molt guapo que se recordin els orígens, els del meu temps, aquella cançó d'en Raimon que deia que es qui perd els orígens perd s'identitat. A mi me pareix molt guapo que hi hagi una realitat, perquè ja no poden dir només una revista, sinó una realitat ampla que es diu Cap Vermell, que recordi també els orígens. I quasi quan un se mira en el mirall, diu, què vol dir? Els nosaltres tenim que veure amb aquesta gran realitat. És com, jo que ven d'una cultura cristiana, és com un miracle, de dir, aquí mai mos ho haguéssim pensat. Bé, dins d'aquesta línia seria allò, jo recordo, de l'Evangeli de la gran mostassa, no? Que tires la llavoreta i se converteix en un arbre, o d'aquella dona que tira un granet de llevadura dins la pasta i allò fermenta i allò se transforma. Jo penso que estan celebrant això en aquest moment. I penso que no, jo, som en el començament del Cap Vermell, però crec que el començament està molt dins la línia de Cap de Pere, és coral, no és personal, sinó és que és d'un grup. A lo millor jo em vaig certificar per lo que sigui, però hi havia moltes altres persones a darrere. I a més, amb una cosa ben important, i és que des del començament, persones d'ideologia, de procedència, de família, molt distintes, molt distintes. I un diu, i això com va ser possible? I jo ho tornava a pensar avui, és que avui Anna Maria, la meva dona, li ha dit, estic pensant el que he de dir, i ella m'ha dit, sigui sincer, deixa't tu de la sinceritat i ja te'n trobaràs paraules per el que has de dir. I jo volia dir, la fitxa com veig és petita, perquè no es veig, el que m'ho demanen és que no siguem massa llars. Intentaré, no serà, no? Jo penso que hi va haver tres coses que varen fer possible aquest miracle. Una, estimar el poble. És a dir, mos trobàrem no perquè mos coneixíem, no perquè teníem la mateixa ideologia, no perquè la família... No, mos trobàrem perquè estimàvem el poble. I això mos va fer passar per damunt de moltes coses i descobrir moltes coses comunes que teníem que mos pensaven que no eren. Un segon punt que a mi em va aparèixer molt important va ser creure que el poble i creure que nosaltres podíem millorar. És a dir, no era només estimar el poble i el guardar perquè quedi així, sinó que en aquest poble l'estimam i perquè l'estimam conversam amb ell, fent ressonància de la seva vida i en la mesura de les nostres petites possibilitats mirarem de que donem una passa endavant. I una altra cosa que vàrem aprendre tots, almenys jo vaig aprendre molt, va ser la tolerància. Sabre que l'altre és com és, que si jo l'accept com és i l'estim com és, a mi m'enriqueix, jo l'enriqueix i tot plegats podem fer poble. I a mi això és el que en aquest moment m'apareix un poc el bessó de lo que estan celebrant. Jo dic, un menys passat mos passejàvem amb Anna Maria pel port de Pollença, jo quan tenia 9 anys vàrem estar de Posadès a l'hotel Lledó i me passejava per aquell tros que hi ha des del port de Pollença fins a l'hotel Lledó i veia els grans casals pollencins, de les grans cases pollencines que la majoria han desaparegut a vora de mar i s'han convertit en apartaments, s'han convertit en allà on hi vivia una família, ara n'hi viuen 20 perquè s'ha fet així i vivia una experiència ambigua. Per un costat deia, s'han perdut aquells grans jardins, aquells grans palmeres, aquells grans casals
i els enyorava perquè eren part de la meva infància. Però per altra banda deia, aquí hi ha moltes més famílies que se n'enriqueixen d'aquest paisatge, d'aquesta vorera de mar. Hi ha molta més gent que pot disfrutar de lo que ha de ser un privilegi. Hem perdut, o ho sent, quan veig les postals antigues a Banyors, però molts han guanyat també. És aquesta realitat ambigua. Ens hem passejat un moment molt poc pel poble. Veus un canvi en unes millores. Supos que si me passejàs per la vorera de mama passaria el mateix aquí també, que veuria realitats, però també la cosa va canviant. A mi me pareix important que sobretot es veis, a més de ser breus, i per tant he d'acabar, sapiguem a ser bons observadors, bons encoratjadors i gent confiada en que també avui hi ha gent jove, gent amb il·lusió, que estima el poble, que vol ajudar que el poble millori i que vol exercir la tolerància per fer del poble una família. Crec que Cap Vermell està treballant molt en sèrio amb això i el meu brindis és perquè segueixi i perquè els més vells ja han de celebrar de 5 en 5 o de 10 en 10, però que els altres puguin celebrar de 25 en 25. I molts d'anys i moltes gràcies.